Hores abans que comenci l'estiu astronòmic, serà demà a quarts d'una del migdia, tenim a la Roser Mills, que ve a escalfar-nos, més ben dit, a tocar-nos la pera. Bona tarda, Roser. Hola, bona tarda. L'escalfeu dius per al taronja, oi? Ah, en fi, color de foc. La seva última secció de la temporada i vens acompanyada del... Josep Ramon Guillén. Bona tarda, Josep Ramon. Hola, bona tarda. És fotògraf, però ell també li agrada considerar-se poeta visual, que en les imatges explica històries. I quins temes heu fet? Li has fet veure? Mira, són tres que són els tres molt animadets. Els primers, els més canyeros, són els Pastorets Rock. Us va sorprendre, Ànima i Imatges, van venir dilluns a actuar aquí, és un grup de la terra ferma. I per què us va agradar? A mi em va agradar, mira, els com salten i quina vidilla, perquè agafen la tradició catalana, les cançons, anar vestits de pastorets en ple estiu també té el seu mèrit, però és que a més em van semblar molt, molt simpàtics. És que jo crec que anant així tenen més possibilitats que els contractin, però també de lligar després dels concerts. Jo crec que sí. Són simpatiquíssims. Ramon, fan amb arranjaments actuals, fan tot tipus de música? No, sí. Jo trobava molt a faltar. Hi havia un buit. La Trinca ens va animar molt a tots, amb les seves posades en escena, les seves lletres, gamberros, molt gamberros per l'època. I ara veig aquests i dic, ostres, mira, ja comença que ja sí... Home, el català també és una mica així, no? Exacte, el sentit d'humor. I necessitem una mica el gamberrisme... Hi ha grups joves, perquè després també heu destacat un altre grup que no és tan jove, un grup que és el més antic del grup de Banyeres de Catalunya. Exacte, el més modern, l'últim de l'últim. Són els pescadors de l'Escala, que ara veurem, no? Sí, els pescadors de l'Escala, que els hi han donat la Creu de Sant Jordi, i estaven molt emocionats, que també és maco veure algú que ha rebut un premi i que s'ho pren d'una manera tan sentida. I parlant amb el Josep Ramon, ells són els més antics de Catalunya, però tu els posaves empatats amb uns altres. Sí, amb els peix fregit, que hi havia una mena de guerra, però, bueno, són els més antics, sí. Però, bueno, ja tenim en compte que les habaneres són allò que ens toca la nostàlgia d'una música que l'Havana de Cuba ningú sap el que és. També és molt divertit. I el de ballar a les festes majors, agafadets i aquesta música... Sempre vols el contacte, Pensa que els veurem amb ells i em sembla que Peix Fregit deu ser, i també els grups més importants, la nit del 5 de juliol, que és la gran nit de les habaneres a Calella de Palafrugell, És la nit de l'estiu. La vocació de la nostàlgia, de la meva infantesa. Jo ploro i tot. Jo crec que s'estan tornant a posar de moda, Tu que Josep Ramon té molt bona veu, és veu de tenor. Tu has cantat, cantes? Sí. A on? Encara ho fas? No. Ah, no. En els seus ratos lliures. A la coral em van fer fora. Per què? Perquè jo volia ser solista i cançons de baix no n'hi ha. Ah, Pere, molt bé, molt bé. I anem a l'altre tema, que també té implicació Josep Ramon, que estem parlant de les guinguetes o xiringuitos, que és un reportatge que va fer el Jordi Vila. Aquí estan veient? Sempre jo havia pensat, i està molt bé perquè jo prenc coses aquí cada setmana, havia pensat que les guinguetes, meravellosa paraula, era una cosa molt senzilla, que anaven allà, posaven 4 cadires plegables i ja tenien el negoci muntat. I vareu desvetllar que la llicència són de 200.000 a 400.000 euros. I això ho sabia el Josep Ramon? Perquè tu l'havies tingut a Mataró. Sí, però, clar, Mataró és bastant més barat, ni de lluny. Però sempre l'empresari, encara que arrisca, pot intentar o ha de preveure que això ho rentabilitzarà, si no, no obriria. Si l'Ajuntament cobra això, serà que algun empresari pensa que pot guanyar-li més diners. I de fet hi havia cua d'espera que ho explicaven els empresaris que havien d'anar aviat, que si no els hi prenien. Mira, gràcies per la vostra intervenció, però ara us convidem a anar a la Garriguella. Gràcies també, Roser, perquè avui acaba la seva secció aquesta temporada. Gràcies, Josep Ramon, perquè amb l'arribada de les festes del Corpus aquest diumenge a les